Calleu la puta boca. Calleu la puta boca. Calleu la puta boca. Bueno, l'espanyol, Quines risses. L'espanyol. Si fem una referència a l'espanyol, som automàticament graciosos. Oh, perdoni, vostè acaba de mencionar el Reial Club Deportiu Espanyol. Comèdia. Probablement, si esteu al tanto de les xarxes socials, estareu al tanto del rebombori que es va formar arreu de drama. Parlo en passat perquè la discussió és de fa una setmana i mitja, però això en l'internet equival com a 12 anys. Hi va haver tot allò de que si la sèrie era bilingüe, que si sortia l'Ignatius, que si TV3 Nyorda, no sé què, que si TN3... I això em va fer reflexionar en la quantitat de gent que té Twitter i podria ser perfectament la nostra iaia o el nostre tiet avi, aquell que viu a un poble perdut de les comarques, diu que si les Garrigues, una cosa així. Estic parlant de la gent que té els llaços grocs i les banderes de Liechtenstein al nom, gent que utilitza l'adjectiu nyordo no irònicament. Estic parlant de gent que passava la cadena de WhatsApp aquella de el senyor Borrell vol treure l'emoji del llaç groc. I doncs al veure la diarrea cibernètica que s'estava volcant a Twitter amb el hashtag de drama i sobretot amb el denominatiu aquest de TN3, vaig pensar, tate, aquí habrá bacalao. Agafaré i buscaré TN3 i aniré fent una mica com una cerca de Twitter freestyle. Li dic cerca freestyle a una cosa que és procrastinar, cosa que ja faig de gratis, però aquest cop ho capitalitzaré i, a més, no he d'escriure guió aquesta setmana, o sigui que... Double win, nois. Com comencem aquesta cerca freestyle? Doncs busquem a la pestanya de... Ui, perdó, estava buscant aquí. Última cerca és paintball. Ai, fill de puta, em va robar l'art. Bueno, és igual. Si busquem TN3, ja podem agafar i podem clicar en qualsevol compte que trobem i podem, trobar perles. Jo votaria el molt honorable president Carles. Fins aquí bé. I cabrejaré els comuns a Vox, Ciudadanos, PP, PSOEX, ERC... Si veieu, agafen i diuen ERC perquè, clar, Esquerra Republicana no és de Catalunya. Els hardcore, vale? Els usuaris hardcore d'aquest tipus diran, en comptes de ERC, diran E. I la CUP, Espanya, Vanguardia, El Periódico, Lara, TVE, TN3, A3, La Sexta, T5, 13TV, La SER, Cat Ràdio i la COPE i a Felip VI. Què cony n'importa Felip VI? Felip VI, ara mateix, vale? Deu estar en una piscina de la Zarzuela, tranquil·let, amb les seves filles, no sé què, excepte la que està amb el nòvio que està colada perduda. A Felip VI, si tu votes a Carles Puigdemont, no li podria suar la polla més. O si no, estan enmig del camp fent allò del pòster del Sonar, però m'ha robada del Bru Esteve, nois. Comèdia. A la neofranquista i madridista TN3 ens ha passat la llista de tots els relacionats i tota la situació actual del Real Madrid. Els que volen destruir la llengua catalana ens parlen més del Madrid que del Barça. Jo no entenc quina és la correlació que porta a que TV3 doni la llista dels relacionats del Real Madrid a TV3 és literalment el nodo. Trunyo 3, la suya, ojo, bim, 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 bim. Espero que Racó Català estigui prenent nota d'aquest vídeo perquè els estic donant una de neologismes que, per cert, uns tuits més avall, aquesta persona també diu que la Lliga de l'Estat franquista no li importa. Suposo que deu importar-li només quan guanya el Barça. Hombre, no us creureu que he utilitzat l'acrònim de TN3. Els amics els micos. El 324, escriu un article sobre ciberviolència i com algunes coses podrien ser denominades com violència masclista i tal. I d'algun lloc, de la xistera que tenen a sobre, agafa el mic i diu no, els immigrants. Que la Colau ha fet un carril només per vianants? Culpa dels menes. Que el Barça no guanyarà la Lliga? Culpa dels xarmils. En sèrio, qui cony s'inventa aquestes paraules per agafar i parlar d'això, de gent migrada? És com si per inventar-te una paraula pots agafar i pots menysprear una persona automàticament. Aquest és interessant. Conservative cat. Que estava molt malament la imatge perquè jo crec que la imatge de Conservative cat hauria de ser un gat amb una corbateta o amb una creu cristiana. Soc favorable a un govern amb poders limitats i a la protecció dels nostres valors. No me trepitgeu lo arròs. Total, que aquí la CUP de l'Hospitalet va fer un tuit parlant d'església i no sé quantos i que el drama era que fotessin la missa i el gat conservador acaba dient Iexi es com els postmoderns després d'acabar amb total herència cultural catalana, ens volen dirigir. Una missa que representa la nostra herència cristiana que no fa ni en prime time. I que fa en català val més que una merda de sèrie en urdo a temps 3. És que aviam, pavo, ni en l'època del senyor Baixet Gallec fotien la missa en prime time. Una missa és la peça d'enginyeria més detalladament dissenyada per iaios.
Ui, potser que tinguem una miqueta d'LGTB-fòbia per aquí? Andorra s'ha confós. En comptes de penjar l'estelada, ha penjat aquesta bandera amb tot de coloraines. Vale, d'acord. Joan, que estàs en un bar de carretera de la Jonquera, continua. Potser es deu pensar que el de les coloraines es donaran la independència, però va molt errat. Aquesta gent mai no ens ajudaran amb res. Vale, molt important, audiència, si sou gais, no podeu ser independentistes. Tota aquella gent que sigueu gais i tingueu la bandera independentista a casa, que la podeu anar cremant, heu de ser espanyols, bueno, a la inversa, si voleu agafar i voleu ser independentistes i sou gais, doncs podríeu agafar i tornar-vos heteros, perquè aparentment no... En Joan, des del bar d'Alterne de la Jonquera, pues, ha agafat i ha dit que no podeu ser les dues coses. Bueno, vale, ja estem arribant a aquest territori una miqueta, no? Perfecte. Queda molt malament aquesta imatge de voler-me expulsar i jo portant la samarreta a l'Espanyol. No, vull dir, obertament, no sóc de les brigades branquiazules. I bueno, doncs la d'elit de la ultradreta catalana és la Sílvia Orriols, que és una mica com la Rocío Monasterio del Lidl. No ho sentiu, mira, aquí tenim el Santiago Spot fent el vídeo del 3XL. Públicament i... De nou, surt el tema aquest de la independència i de com Esquerra va dir que el 50% de majoria d'independentistes no era suficient, però no sé ni per què, en algun punt ha de ficar la multiculturalitat com si el tema de seguir a Espanya impliqués això, que vinguin els menes a destrossar-ho tot. Aquí la tenim donant bola a un vídeo dels Helpers, òbviament amb... La té paraula. Diu, no vull un país sense llei com alguns semblen reivindicar, vull un país sense llei espanyoles ni franceses, cago en la puta, vull fotre'n els immigrants, però en català. Jo crec que els de l'FNC, tant els hi fots si hi ha violència al carrer o no, potser el que volen és que els delinqüents siguin catalans. Cas un dia, uns brètols m'han agafat i m'han destrossat l'escaparat i m'han robat totes les coses del mostrador, no sé què. Ai, sí, bueno, fill, però en quin idioma ho van fer? Ah, no, eren catalans, eren d'Olot. Au, vés, deixa'ls, han de fer les seves coses. Que no ho entenen, és que no ho entenen, que no entenen com funciona el món, és que són jovens. Ja sé que aquest vídeo ha arribat molt en puta ultradreta, però només vull acabar amb aquest tuit. Soc català, soc europeu, soc hetero, soc nacionalista, soc antifa... Ojo, doble negació, nois, què vol dir? Soc blanc, soc català, soc independentista català. El tio està tan orgullós que és català 3 vegades. I després tenim la resposta del gat conservador que diu: Antifa, avui en dia no és anar contra el feixisme. Avui dia són una colla de nens violents amb el cervell rentat per part dels Potmos. Potmos sona a marca de bicicletes estàtiques, crec. Davant el contrincant polític actuen violentament amb ràbia i defugint de qualsevol debat, apliquen la censura, igual que els fatxes. Oh, són el mateix, no veig la diferència. Nois, no heu de ser violents, no heu de fer-lo d'Urquinaona, és la imatge que volen. I aquí ho tenim, nois. Els antifas són els nous feixistes. Així ho digué, jo què sé, Ricardo Ostrell. Tant de bo Catalunya tingués un dia una Mossad per anar a caçar fills de puta com aquest i tots els que estan donant suport i cobertura. Diu Vicent Peris que té una col·lecció de banderes. Ha posat fins i tot la de Gibraltar. Nois, Gibraltar català. Hem de reclamar-ho, cony. La corona d'Aragó no està documentat, però va arribar fins a Gibraltar. Que per cert, si algun dia la idea macabra d'aquest tuit es fes, m'agradaria que es diguessin al cos Mossads d'Esquadra. No, de res. Vull dir, és un regal. La nova hispanosèrie dels dilluns al vespre de TNT serà digna del millor canal 9 dels pitjors temps. Tens raó. Un programa de tòmbola parlant de merdes és justament el mateix que un programa amb guionistes fet per talent audiovisual d'aquí. És exactament el mateix. Clar que sí, Pau Clarís. I posa a continuació aquesta imatge, que és preciosa. Em recorda el muntatge aquell que vaig fer del nodo del Super 3, només que jo ho vaig fer de conya i ell, aparentment, ho diu en sèrio. Ojo, això és novetat. Rufete va jugar al Barça? Rufete va jugar al Barça? Mai ho hagués pensat, però m'està donant l'alegria de la història, tio. Rufete, o sigui, estàtua... Per favor, m'encanta perquè ja un cop, quan era jugador, o sigui, ja tenia pinta d'exfutbolista, realment. Aquí tenim una persona, Josep Rosell, que cancela TV3 perquè en la foto de l'Ada Colau, bàsicament, posant catxondos a tots els fetitxistes de peus, o també dit Ada Colau firmant per Nickelodeon, Toni Cruanyes li deixa un comentari. I ja està. Si li deixa un comentari a l'Ada Colau és que és un colono, i és un venut a la corona espanyola i al règim dictatorial. O és la realitat diferent? És Toni Cruanyes un fetitxista de peus? M'estic començant a fotre ja amb gent que segueix, gent que segueixo, ja estem arribant a aquest terreny. Ah, bueno, mira, està afiliat a això, no? El Consell per la República Catalana, que a mi em sembla molt graciós perquè ni tan sols la Pilar Rahola ha sabut descriure exactament què és. 了解详情请按0
由法语客服为您服务。 I per mi és molt graciós que donin una idea de com d'útil és aquest Consell per la República amb aquest tuit en el que es justifiquen. Diu, Consell per la República no és una app i prou. Poder la gent es pensava això, que amb el Consell per la República era com una mena de, jo què sé, de Candy Crush, però amb la cara del Puigdemont i havies d'ajuntar les coloraines o alguna així, però resulta que no. Jo només espero que en aquesta app del Consell per la República, si no foten la República, almenys posin els meus vídeos en plan una mica de promo, tio. Hem de fer xarxa, nois, hem de fer xarxa. Ja faré més vídeos de tuits de tietes i d'àvies quan es caigui. Per la meva part, em despedeixo. Bona nit, he sigut Axel Torres.